El Lleida Esportiu va veure ahir trencada la seva ratxa de victòries després de perdre per 1-0 al camp de l'Olímpic de Xàtiva. Els d'Emili Vicente arribaven amb la moral ben alta després d'encadenar 3 jornades sense conèixer la derrota, però un greu error defensiu a l'inici del segon temps va ser suficient perquè l'equip tornés sense premi a la terra ferma. Una greu errada defensiva privava ahir al Lleida de sumar almenys un punt en la seva visita al camp de l'Olímpic de Xàtiva. Els d'Emili Vicente sí és cert que no van fer mèrits per endur-se una victòria a la terra ferma, però el partit anava camí d'un empat a 0 perquè cap dels dos equips va ser capaç de crear pràcticament ocasions de perill a l'àrea rival. De fet, els blaus no van xutar a porteria fins al minut 87, amb el marcador advers i jugant amb un home més arran de l'expulsió d'un jugador local. Durant el primer temps, el control de la pilota estava focalitzat al centre del terreny de joc i tant Víctor Ibáñez com Fuentes eren dos espectadors més a les seves àrees. A la represa arribaria el gol local gràcies a un error defensiu de principiant dels lleidatans. Corria el minut 53 de partit i amb un servei de banda a favor dels valencians quan Toni Seligrat donava entrada a dos jugadors de refresc sobre el camp. Un d'aquests, Rubén, autor del gol que finalment donaria els 3 punts al seu equip. Pilota cap al punt de penal i sense que ningú aconseguís refusar-la, el migcampista, lliure de marca, afusellava Víctor i establia l'únic gol del partit. A partir d'aquí, els blaus buscarien sense sort crear alguna ocasió de perill per establir la igualada. Només una única rematada de Ballesteros, força clara, hauria pogut servir per arrencar un punt, però Fuentes es lluïa en la seva única intervenció del partit. Amb aquesta derrota, els d'Emili Vicente continuen a l'11a posició a 3 punts de la quarta plaça. Plaça que ocupa, per cert, el conjunt valencià.